Salta pregunta. Han conegut a través del mitjan de comunicació que la regidora de Turisme, Isabel Les, han estat recentment a la fira de CTV de Berlín, que molt bé. Ara que m'agradaria saber quin material, a més de CD que ja ha comentat la regidora en una anterior intervenció d'Estrell, que m'apreix molt bé que se promocioni el bo que tenim, però quin material més de promoció s'hi ha dut, si heu tingut qualque reunió amb turoperadors, com va la temporada, com va la venda, que mos informeu un poquet en el plenari del resultat de la visita, i supos que no va venir ningú més de l'Ajuntament de Son Cervera, que jo ho vareu a les altres dues, o manco així era quan sortien els mitjans de comunicació, i que mos informeu un poquet d'aquesta visita a la fira de CTV de Berlín. Gràcies. Sí, gràcies, Bel. Sí, érem nosaltres dues. Hi vam anar juntament amb els membres de regidor de Turisme de Sant Llorenç i membre del Consorci, gerent del Consorci. El material que se mos van endur és que mos duim a totes les fires. Nosaltres abans disposaven d'un material genèric que era el que elaborava el Consell. Aquest material s'ha deixat de fer i cada ajuntament, que ens van queixar molt tant a la presidenta com a el president, bueno, com a en Cosme Bonet, perquè pensam que no és com hauria d'anar a Mallorca una fira. Supos que tu saps com funciona la fira més bé que jo. Cada municipi se representa ell mateix. En aquest cas nosaltres estàvem integrats dins d'Espanya, per tant no vàrem haver d'abonar cap quota. Van dir, bueno, ja va bé, però això també suposa que tu tens l'espai que tens. Tu tens un espai limitadíssim que quan van arribar no sabíem si el teníem ni tan sols ocupat en qualcun. Nosaltres mos duim rutes de senderisme, mos duim les rutes de cicloturisme, mos duim les rutes d'interès, visites d'interès cultural, després el mapa aquell que varen presentar aquí, on se volen tots, el turístic, un CD que encara existeix de Cala Millor, se va gravar fa estona, ara nosaltres n'estem fent un nou, un vídeo promocional, però fins que no estigui editat, utilitzant l'antic, i poca cosa més, perquè ni tan sols sabíem. El problema és que quan tu representes el teu municipi així, però potser des del Consell o des de la Conselleria de Turisme se representa Mallorca amb unes impressions genèriques, doncs tu dius, ja va bé, no ho fa ningú. Vull dir, el Consell de Mallorca tenia dos fulletons. Ah, sí, em va ser l'estur operadors, tu saps que allà se mos convoca, hi ha un horari protocolari, on ells primer te fan la seva exposició, tots xerren que serà la temporada millor dels darrers anys, perquè ja ni tan sol tenim Turquia ara com exacte, vull dir que era l'únic que quedava, xerren de tots, al Tours, hi havia d'air turístic, hi havia tu, hi havia Neckerman, un increment de més de 6% just a les Illes Balears, ara ho veurem, si tothom en treu profit d'aquest increment que tindrem en el sector hoteler. Bé, nosaltres l'experiència, bé, jo feia més de 2 anys que no assistia a cap fira. Està bé, vàrem xerrar amb molt de companys d'altres municipis, vàrem xerrar de crear un pot de marca, tant de les oficines com la presentació de Mallorca. Jo considero que no és adequada per unes illes com les que tenim, saps? Bé, hi ha una cosa, el Consell no té competències transferides en turisme, o sigui, la responsabilitat de promoció, de moment, encara, si no hi ha les transferències fetes, és del govern de les Illes Balears. Se farà, no tenen fulletons ni uns ni els altres, ara se farà la transferència. S'està reunint la comissió de transferències, que se faci o no, altres legislatures s'han fet comissions i al final no s'ha transferit res. Però de moment qui té la responsabilitat de la promoció és el govern de les Illes Balears. Clar, el govern farà promoció de les Illes de manera, vull entendre, de les Illes de manera individual i de les Illes en conjunt, Illes Balears. Cada de les Illes és diferent i tal, però jo m'interessa la del nostre municipi, que crec que tenim moltes coses bones per por a vendre i tal. I bé, doncs celebro que hi hagi aquesta previsió d'una pujada d'un 6%, me dius que és a nivell autonòmic, no teniu dades a nivell local de la zona nostra? No,
Dades exactes a nivell local, no, només el que diuen sempre. Ara la temporada a Pasqua sí, després hi haurà una baixada i després tots els hotelers que hi havia d'aquí també coincidien en que les reserves són molt més millors, les previsions de reserva, evidentment, que les que hi havia. De valia també en quant a si té bé, nosaltres un any hi vàrem anar tots sols. És a dir, hi ha municipis, en vista de bueno, sí, hi ha municipis com a Cala Ratjada, Muro, Calvià, que ja han apostat per muntar un estant ell tot sol. Tens un ric que la millor no te col·loquen, és un cost que se sol moure entre 8 i 10.000 euros, nosaltres en guany el mort volíem estalviar, però en vista a que si estàs molt limitat, de vegades val més fer inversió, tenir un espai, si mou, tu saps la quantitat de visitants, tenir un espai que només representin el nostre municipi, i això és un debat que ara tenim en el consorci, a veure si en aquestes fires grosses, sí, sí, sempre anem en representació del consorci, a veure si en aquest, tota la promoció turística la suma el consorci, totes les fires aniran conjunts, l'Ajuntament de manera individual no va cap, a veure si anem amb un estant propi i fer una promoció quan toca del destí. Faré un prec de si les preguntes siguin limitades a un minut, perquè sí. Entre que em feis vuit i que ja són totes sola. Bé, anem a veure. Volia demanar sobre un tema que hi va passar en Cervera dia 1 de març en relació a la regulació de la plaça, que hi va haver tantíssimes sancions i tot aquest trull. A veure si s'ha regulat la cosa, si teníeu intenció de reforçar per ventura la via d'accés del molí, diguem. A veure com ha anat fins a dia d'avui, des d'aquell 1 de març, i si és viable retirar l'extensió que se varen col·locar, perquè hi havia queixes de que no era visible el rètol i de que per ventura amb una mica de flexibilitat els primers dies de regular la plaça en presència policial i avisar, advertir una mica de com estava la cosa. No ho sé, sobretot de com està ara, de veure si segueix havent tant de problema i si se reforçarà en qualque mesura, un semàfor o si se... no ho sé, ho demano. Gràcies, Maribel. Bueno, base a esto, me gusta que me lo preguntes porque anteriormente en las anteriores ordenanzas que han salido habéis pedido más presencia policial y en esta, que evidentemente ha habido más presencia policial, pues sale el tema de que ha habido muchas multas. Hemos estado, primero se hizo un buzoneo a todos los afectados en la zona, residentes, para avisarles que viniesen a buscar su tarjeta. Después estuvo todo el mes de febrero, incluida la fiesta de la peste, avisando e indicando a la gente cómo iba a ser la forma de funcionar. Y el día 1 de marzo, pues decidimos... Ya teníamos que hacer un día, sí, claro, previo aviso de los 4 fines de semana de febrero, porque en teoría entró en vigor el 1 de febrero, decidir ya, pues tenemos que empezar a multar para que la gente empiece a entender, porque en teoría el primer fin de semana sí que hubo mucha multa y mucha queja, y al siguiente fin de semana, casualmente, no hubo ni un 2%. Quiere decir que la gente se enteró. La señal es la misma, es exactamente la misma, no hemos hecho ningún cambio. Lo cual quiere decir que pienso, o es una opinión nuestra, después de mucho tiempo intentando regular el tránsito en la plaza, al fin pues parece ser que la gente entiende un poco lo que queremos, porque hemos intentado poner las pilonas mecánicas con tarjeta, la gente hacía miles de triquiñuelas para poder pasar, hemos puesto lo que es vallas, la gente veía la valla, se bajaba, quitaba la valla, pasaba y no tenía ni el valor de volverla a poner. Y ahora pues hemos decidido de esta manera y bueno, parece ser que empieza a funcionar. Sí, Sergio, jo no m'havia queixat de presència policial, al contrari. Jo deia que... jo he demanat a veure quina valoració ara se feia, si havia això anat a més o no, veig que no, me n'alec, i a part, que si se reforçava per la via del carrer del Molí, en qualque indicador, que no fa falta, ja m'has contestat. Ara, jo no he dit que la policia, no m'he queixat de la presència policial, al contrari, ara, jo demanava flexibilitat en cas de que se segués amb aquest ritme de multes, o jo que sé que hagués estat el problema, hagués anat a més, ara me diu que no, que la cosa per ahir que s'ha controlat, que la informació ha arribat quan toca, enhorabona, molt bé, així.
sí que es verdad que igual para lo que es la época de verano, ¿vale?, que cerraremos todas las noches a partir de las 8, sí que estamos teniendo la opción de poder pensar o de poder tratar de poner un semáforo o algo tipo luminoso por bien de dar más. Pero bien, en principio la señal es la misma y la señal está ahí, se ve y... Es que el tema del semàfor que jo deia era que és de reforçar la cira que ja hi ha marcat, però per ventura això, amb un lluminós que estigui en vermell, l'horari programat del semàfor, l'horari que ha d'estar, jo crec que és reforçar, no canviar una cosa per l'altra. Era això. Sí, sí, m'aprofitaré. Bé, és que havíem entrat a registre dues sol·licituds, una ha tingut resposta, l'altra encara no. Una que ha tingut resposta fa referència a una sol·licitud que fèrem de la creació d'un arxiu digitalitzat fotogràfic amb material que té la ciutadania i s'ha creat aquest fons patrimonial cultural cerverí. Per les xarxes sorgeixen pàgines on hi ha abundant material que un serà útil, l'altre no, però això ja no me'n cuidaria nosaltres, sinó professionals, que creiem que pot ser molt interessant. També sabem de gent que ens diu jo tinc cosa perquè nostra i creiem que és un material, patrimoni, que no hauria d'estar en els calaixos. O si més no, compartir-ho, fer un fons digitalitzat que torni en els seus propietaris però que tothom en pogués gaudir. Varen fer aquesta sol·licitud i la resposta va ser que estàvem pendent d'acollir-nos a una subvenció del Consell de Mallorca i que ja estudiaríem la proposta que havíem presentat. No sé si heu tingut resposta sobre aquesta sol·licitud o si teniu res a comentar. No, Maria, a veure, encara no han sortit les subvencions del Consell. Hi ha una... Varen tenir una xerrada, me'n van reunir tots els regidors i varen dir que se posaria en marxa la digitalització dels arxius. Nosaltres el que tenim ara és un escàner, podem anar escanejant i el que te van contestar que hi havia aquesta possibilitat que les persones poguessin venir, poguessin escanejar i quedar a nivell d'arxiu. Després ja podríem mirar de fer... Moltes gràcies. I l'altra és una que em va cridar l'atenció, he dit que altres ajuntaments ho fan i no sé si vosaltres haureu rebut informació seva, és d'Illes Balears Film Commission, per formar part d'una xarxa de municipis film friendly, se diuen. Aquest Film Commission és una oficina de serveis audiovisuals sense ànim de lucre que promociona les illes com idònies com a produccions audiovisuals. Venen a fer enregistraments en els municipis, en els racons, en els espais més emblemàtics o més destacats del municipi i ells en fan promoció. Això té un cost zero i molt de municipis ja s'han enganxat en aquesta xarxa i m'apareixia molt interessant perquè és una manera de promocionar més que nostra i a part tenim racons que verdaderament tan visitats com estan i fer-los una mica més de premsa. A part d'això, ells només ens demanarien a una persona que seria neta de... Sí, o teniu altres informació ja d'aquest... No, només seria precís tenir una persona de confiança vinculada amb l'Ajuntament per estar en contacte i fer mostruar i enviar imatges també del poble i dur en marxa formar part d'aquesta xarxa. No sé quina opinió en teniu. Sí, nosaltres, bé, li vàrem demanar informació, m'ho vàrem dir per telèfon, vàrem dir, bé, vos farem un escrit, vos farem arribar, vosaltres m'ho deies quin tipus d'actuació en feis. I clar, ells m'ho vàrem dir que potser feien rodatges de pel·lícules o feien documentals i tot això, i vàrem dir, bé, i doncs quan... Vosaltres mos feis el que preteneu, nosaltres sabem que per exemple ERTA ja s'ha adherit, m'entens? I que efectivament té un cost zero, per tant, tot el que sigui promocionar els nostres racons, si no suposa... És que jo penso que fins maig, si no té mal entès, perquè fins maig tenen obert ara els processos per adherir-se. Però vosaltres van entrar, si no jo ho deia, però foren que ara mateixa. Els documents per adherir-s'hi. Jo el tenc favor que t'enviï. D'acord, gràcies, Maria. Molt bé, Toni. Sí, jo, regidor d'Urbanisme, jo m'agradaria igualment que he demanat si fos possible una junta de portaveus per xerrar de socials. També li demanaria una reunió, perquè
Fa un parell de mesos que la disciplina urbanística del nostre municipi, el que és fora vila, va passar en el Consell, i tu saps que hem fet un parell de xerrades en quant a coses. Què vull dir amb això? Que, per exemple, tenim un salvador municipal que a l'ofici actua el que és urbà, però sabem que tenim anells, que són àrees naturals dins del nostre espai, que construir allà seria terrible, seria un delicte fins i tot, però no només això, sinó que fora vila també s'ha d'anar alerta. Lògicament, ells tenen salvadors, sé per on anar també una mica d'inspecció de molts temes, però sí que m'agradaria que hi hagués una reunió per unificar criteris de coses greus. Perquè jo he telefonat a Palma, en temes de disciplina urbanística, i a dins en ells sí que amb una cridada anònima actuen, en canvi dins rústic, en cridades anònimes no actuen. Què passa? Està clar que tota la qüestió urbanística s'ha de revisar per a coses greus i coses no tant. I n'estem que correm jo que, per exemple, i poso un exemple, una construcció dins en ell o una casa nova il·legal a dins rústic seria un tema que potser nosaltres des d'aquí, potser d'ofici també podríem avisar Palma, perquè afortunadament ja no s'està construint com els darrers 20 anys o 25 anys, que el nostre terme s'ha construït molt malament, però així que era una cosa normal, afortunadament això ha millorat, però sí que demanaria una reunió, Toni, per veure si podem millorar els criteris de veure que quan hi ha coses greus, a veure si podem fer qualsevol cosa més del que feim ara, si me vols contestar. Sí, hem xerrat uns quantes vegades, quan vulgueu, posàvem. Llavors convocaré per la setmana que ve, una hora que ho vengui bé. Ens hem xerrat un parell de vegades a reglament, jo he dit una còpia d'un tram del reglament, on diu les funcions inspectores podran exercir-se d'ofici o mitjançant denúncies de persones particulars o d'altres administracions. En tot cas, les denúncies han de complir amb els requisits exigits per ordenament jurídic escrits. L'Ajuntament és sensible en aquest tema i si qualcú ve i xerren nosaltres, l'Ajuntament sí que actuarà d'ofici en aquest cas passant informació ja per al Consell perquè actuï. Sí, però haurà de fer massa escrit. No, si ve que xerrin nosaltres i si mos diu poligonoi parcel·la exactament on està, doncs nosaltres podem anar d'ofici o actuar nosaltres. De fet, Toni, jo fem part de la gent i disciplina urbanística i si... Això què diria després de Setmana Santa? La setmana que ve són 3 dies i potser no mos dona temps. Però ho tenc en compte i... Com a membre de la gent, si m'acosta que aquesta gent, si ara està... Tenia un munt d'expedients que no s'havien resolt, arxivats, s'han contractat nous tècnics per poder tramitar aquests expedients, hi ha un cúmul de feina enorme, s'han incrementat també els zeladors, i hi ha un zelador, jo no diré els dies de la setmana que ve, van alternant, que ve un pic a la setmana en el terme de Son Cervera i Calamilló i fa la seva feina, sí. I s'han obert bastants expedients des que aquest zelador ve. L'altre, crec que era la Margalida com a regidora de turisme. Jo crec que totes les carteres són importants, però en el nostre municipi la de turisme té una significació especial. En el primer plenari ja vaig dir a veure si mos podria fer una reunió a la Junta de Portaveus per explicar-nos un poc la programació dins la seva cartera. Han passat 9 mesos, no mos ha convocat tampoc cap vegada. Mos han d'entrar per diaris, Diari Mallorca de 8 de febrer, que se'n va a Hamburgo, de 8 de febrer, promoció turística de natura, senderisme, cicle de turisme. Sí. I mos han entrat també per l'última hora, fent diaris autonòmics de coses que nosaltres mos han entrat per diaris. Jo sé que faria un prec que potser, com que tenim un cap de premsa, que almenys en el mateix moment que s'envies a premsa, que se mos enviï, així estaria més informat, perquè m'haureu donat més informació en 10 minuts de coses de turisme que en 9 mesos. Jo t'ho he dit, tu saps que t'ho he demanat i t'he dit, home, jo t'ho suggereixo que si són tots tres, els tres portaveus, així ja no hauràs deixat amb un altre, perquè un plenari és com amb en Ramon, que quan me toqui li he de fer un suggeriment. El tema de poliesportiu són moltes preguntes, però sí que també t'agrairia una reunió per xerrar de turisme, ja duim 9 mesos i crec que estaria bé. Diu
només és per informar-te d'una cosa que farem en breu. Sí que veurem que la cartera de turisme a nivell municipal també té una sèrie d'accions que no van en el consorci. Aquí sí que veurem que si voleu mos podem veure d'altres. També és veritat que te vaig dir, Toni, quan vulguis, jo cada dia som aquí. Toni, quan vulguis, me cridau, jo cada dia som aquí de les 9 i les 2 i mitja 3. Me diu, demà vendré les 10 en tot 3, jo tot sol, disposada. Te vaig dir aquí vas, però bueno, t'inform perquè hi ha moltíssimes coses que feim a nivell del Consorci Turístic. Per tant, jo crec que sí, el Consorci Turístic té ara una nova presidenta i som els dos ajuntaments. No tots som conscients que hi ha moltes coses que estan fent i no s'estaven explicant. El que feim ara, el dia 30 de març, rebreu la convidada Evi, que avui ja han penjat l'esdeveniment a les xarxes socials, però bé, en breu vos convidaran. El dia 30 de març nosaltres feim un acte de presentació en l'Auditori Insumànica. Allà vos explicarem tot el pla d'acció del 2016. Presentarem el gerent, que ja està nomenat però no l'han presentat, i allà vos convidaran, ho estan programant, i les invitacions sortiran... No, no, Sant Llorenç no ha fet les invitacions. No. Bueno, ha convidat a gent de prou i nosaltres a la Fira de Berlín duiem invitacions en paper i en donàvem a tots els que teníem les invitacions. La invitació oficial de la presidència a tots l'equip de govern, tant de Sant Cervera com Sant Llorenç, no ha sortit cap. Surten a partir de demà, totes, a més. Totes surten a partir de demà. El que veurà que s'ha sortit per la xarxa social. Allà, Toni, m'encantaria allà que venguéssiu, perquè s'explicarà tot el pla d'acció del 2016 del Consorci. Per altra banda, ja t'ho dic, jo cada dia som aquí, basta que me telefonis, tu tot sol amb tot tres, i jo m'agafo una, dues o tres hores, saps que necessitis? Però Toni, si vos poseu d'acord, com feis per venir... Sí, poseu-vos d'acord. Claro. Per exemple, si volguin de treballar un consell assessor del Consorci, i volguin d'entrar per diaris, de que hi ha un consell assessor dels empresaris o tal, i que nosaltres no ho sapiguem, el que hi ha altres mitjans d'informació, segons quins foros s'informa del públic, també que ho passa com una informació per correu. El Consorci, la millor sí que haurem de cercar un canal de com ens comunicàvem amb vosaltres, perquè a veure que nosaltres estem molta feina a nivell entre els dos ajuntaments i els que formen part del grup del Consorci, no, els que t'adonen la raó. I a veure que ara feim aquest pla d'acció perquè tenien clar que havíem de presentar tot el que feim, perquè els que a més queda que parell que no se fa res. Però sí que a veure, i t'adonen la raó, que la millor, com que són dos, no ho vull explicar jo tota sola, perquè troba que també has de Sant Llorenç, doncs caim per aquí. Però quan vulguis, Toni, me dius si te veniu tots tres... o en Nabel, o en Jaume i... Encantada. Molt bé. Gràcies. Jaume. Ja ha pagat. No, i si n'hi ha acabat, no? Sí que ja n'hi ha acabat. Jo volia demanar a l'edifici de l'estació si està fent cap actuació. Estan, l'altre dia vaig xerrar amb el gerent de la FCM i aquesta setmana que ve no, l'altre, passada Pasqua, enviaran en els picapedrers per llevar les parets de pla dur que xapaven la nau per fer una sala ampla i que sigui una sala polivalent per després poder triar el que feim allà de dins. Després hi ha un tema d'estancament de la plaça. Ha sortit el tema de la policia, però hi ha un altre tema de la plaça que hi ha bastanta preocupació i és sorda els comportaments dels atlots. Perquè hi ha molta gent major que se queixa que quan van a missa hi ha atlots que corren, que juguen en pilota, que tenen monopatí, passen pena feren a la gent major. Molesten tot el temps que se fa missa en el baló en el portal de l'Iglesi i la presència policial està molt bé que hi sigui, que avisi els cotxes que no passin, si els acaben la paciència que posin multes, però no estaria de més, ja que hi ha municipals, que posessin un poc d'ordre per la plaça i feiessin creure aquests al·lots i evitessin aquest comportament. Sí, és bona. Sí, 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 ho tenim en compte. De fet, l'altre dia ho estaven xerrant, de posar una placa amb bones conductes a la plaça, prohibir jugar amb la pilota i totes aquestes coses.
Y después ya habrán tenido una reunión de este tema de poliesportivo o de piscina climatizada. Y hay un tema que consideran que es bastante greu y es urgente saber quina decisión fa quan es prende aquí de govern. La valoración de esa maquinaria, de esa inversión que se había de fer allà, hi ha una diferencia molt gran entre esas dos valoraciones. Desperitatge que nosaltres vàrem comanar i desperitatge que ha entregat l'empresa damunt de la maquinària. Nosaltres això està damunt de la taula dels nostres juristes i volem saber la seva opinió de prendre una decisió de ja engigolar cap en els jutjats i reclamar o de veure una mica. Encara no te puc dir que és el que farem. No considereu que potser necessari obrir un expedient informatiu? Sí, és una de les possibilitats, obrir un expedient a l'empresa, clar que sí. Cada vegada que xerran d'aquest assumpte, recordem que la concessió se va inaugurar un mes de desembre de l'any 2013 i és que això en aquestes altures encara n'ha d'aquesta sort. Tornem a anar un poc a la ineficàcia o la falta d'actuació per part de l'equip de govern en aquest sentit, que no molt beneficia, entenc, que l'Ajuntament, perquè veig que la valoració que ha comanat l'empresa ja fa referència a la dificultat d'establir un valor, donat el temps que ha passat, i això no m'ho afavora gens ni mica, crec que és urgent prendre una decisió. Sí, ara tenim aquestes dues valoracions, de fet, per part de l'Ajuntament, com no pot ser d'una altra manera, han de defensar la valoració que va comanar l'Ajuntament i el valor que aquesta peritació no es diu. Per veure que l'empresa concessionari té el seu dret de dir la seva, ha presentat aquesta valoració, tenim un contraperitatge que diu una xifra molt més alta que la nostra i hem de valorar una mica que és el que feim des de l'Ajuntament. Ho hem de valorar amb els tècnics, també, que són experts en la matèria. Per una altra part, tornant en el tema de la plaça, s'han donat passes a la gent que està empadronada o que té el vehicle en el domicili de la zona afectada. I si hi ha famílies que tenen gent major o hi ha qualque possibilitat que puguin tenir un vehicle autoritzat o de quina manera s'ha de fer això, però perquè ho pot demanar qualsevol. No, no, s'han donat per permisos especials, en aquest cas, o en Sergio te pot dir. Pedimos que nos hagan una instancia y estudiamos caso por caso. Y si es oportuno darle el pase, se da pase. Siempre y cuando se demuestre, por ejemplo, tenemos un caso de una chica que tiene su padre Alzheimer, que tiene Parkinson y no puede caminar, y bueno, nos ha presentado papeles como que tiene una minusvalía y demás, y se le ha otorgado un pase. En sa gent major se dona. No, en sa gent major el que diu en Sergio s'analitza cap cas per cas i no hi ha cap problema en donar-ho. Doncs no, aquest anàlisi, sincerament, fins ara els casos excepcionals han aportat una minusvalia d'aquestes persones. No ha hagut cap problema. Han hagut de portar per a certificat metge de poques i que s'exigeix això? Perquè si algú fa una instància i manifesta que té una persona major, que no té cap tipus de... que és una persona major que ha d'haver d'acompanyar, que ha de dur per... Bueno, en principio nos tiene que presentar algún tipo de papel que presente una minusvalía, si no, no se autoriza un vehículo. Y si es residente, evidentemente se autoriza vehículo si tiene vehículo. No, Jaume, si ve una persona, els casos que han vengut fins ara, els casos excepcionals que s'han donat són persones que tenen
un familiar mayor que está malalt, que tiene una minusvalía, todo eso. Si ve una persona a demanar un permiso porque te son pares, sa mare, una persona mayor que no tiene minusvalía, pero que ha de menester ese acompañamiento de una persona, en aquel caso no, demanarem aquest paper, el regidor ho estudiará y valorará. Pero en aquel momento no se ha donat porque no l'han demanat. Els casos que s'han demanat excepcionals són persones que estan malaltes. Ja, perdona, sí. No. Me preocupa més. No, no hi ha una regidora que digui que sí. És perquè... Però fins ara et dic que sí. No, però és que el que ha ficat en l'hora de la tibes del dia amb en Sergio encara la setmana passada. Para coincidir que era ell i jo, va venir un ciutadà, li va presentar un rebut de propietat de sa casa, li va dir que ell no hi vivia, però hi vivia sa mare, era aquí en el carrer que era Antoni Cervera, jo el coneixia, no m'havia de justificar. A Son Cervera, gràcies a Déu, sap que era el fill d'aquella. Se va deixar en la policia, ell li va dir que se li informaria i en aquest home se li va donar també el Sergio, perquè va dir que era una persona major i ho va demostrar, era propietari de sa casa. Jo no dic que el que diguin anar allà no era correcte. Era propietari però aquí, a fi. Sí, sí. Tenia sa casa en el seu nom. Tenia tot, però dic que, clar, arribam a conjugar tantes coses que no sé... A lo millor com ve que els demani que te vengin a demanar tu un vell d'en Sergio, o sí? No, no, no m'interpreti. Jo només li vaig dir a en Sergio que jo sabia que era sa mare i que vivia aquí. Per favor, en Sergio va mirar el rebut, en Sergio va deixar en sa cap de policia, per favor. Però vull dir, no hi ha un... Mira, me pensava sentir anar. Vull dir que se va mirar perfectament, se li va dir que se li contestaria. De que us ho dirà, jo estava allà d'hora. Ja t'has respost a regidora de turisme? Sí, però segueix tenint el dubte de si una persona ho demana, quina documentació ha de presentar, perquè si no té una minusvalia i no presenta una minusvalia, o és que és propietari... Que presenti una instància i s'estudiarà cas per cas. Presentant una instància, sí, juntament. Presenta instància i estudiamos el caso. Vale.